l'expulsió de tots els moriscos, que es veuen obligats a creuar el Mediterrani en direcció al nord d'Àfrica. Esta població que ocupava, que havia sigut desplaçada prèviament a les muntanyes interiors, deixen un buit important demogràfic en tot el territori valencià, especialment en aquells llocs més complicats o de més difícil accés. Pensem que després, amb la repoblació cristiana posterior, els cristians ja no tornen a ocupar aquestes serres, aquestes muntanyes, i no tornen a ocupar aquests llogarets. Per tant, eixa muntanya queda despoblada. Les valls de la Marina conserven abundants restes d'aquestes poblacions morisques. Este gran èxode forçat va provocar un descens demogràfic en picat. Els nous colons cristians no estaven disposats a afrontar les dures condicions de vida que oferien aquestes zones, ubicades en paratges abruptes, mal comunicats i amb dificultats de subsistència. Un altre vestigi d'esta època morisca és el poblat del Jinquer, envoltat per les sureres de la Serra d'Espadà. Els camins, miraculosament oberts entre muntanyes, connectaven l'interior amb el litoral i permetien el trànsit de viatgers, pastors, soldats, pelegrins i comerciants. A la vora d'una d'aquestes artèries va néixer la Salvasòria, al terme de Morella, que va arribar a tindre 5 cases amb un forn de pa. Per damunt de tot s'eleven les restes de l'església, que va ser parròquia fins l'any 1773. Bé, així estem en l'ermita de Santa Llúcia, en el mas de Salvasòria, que bé, és un edifici que en principi té el seu origen al segle XIII, encara que ha patit moltes reedificacions posteriorment, i bé, com podem veure, l'estil és gòtic romànic de transició, i bé, l'estat actual és de runa absoluta. I de fet ja va ser citada per Jaume I en el llibre dels Fets. Eixim a la canada d'Ares, i de la canada d'Ares al port de Pruneles et a Salvasòria. Continuem? Sí, podríem continuar mirant el mas. De l'antiga esplendor d'este llogaret només queden les runes cobertes per la vegetació. Testimoni del pas del temps és el rellotge de sol que marca per sempre l'any de la seva construcció. Entrat ja al segle XX, el poble es va quedar sense veïns. De totes les causes de despoblament que s'han produït, la més important, sense cap lloc a dubtes, és l'abandonament rural. Pensem que ha afectat pràcticament a tot l'interior de Castelló i també tot l'interior nord de València, i en alguns casos, fins i tot alguns molt pròxims a on estem, a Salvasòria, com Vallibona, s'ha arribat a passar d'una població d'uns 2.000 habitants en l'any 1910 a un centenar d'habitants avui. L'aigua brolla fresca de la font de la Salvasòria, que continua regalant la vida a aquestes terres dels ports com fa 7 segles. El monumental abeurador de pedra, buida i tallada a mà, és una altra prova de la importància que va tindre esta zona com a lloc de pas i descans de cavalleries. Un espectacular xop presideix l'escena, on avui els únics actors són les vaques que pasten lliurement sense apenes companyia. El camí ens conduïx fins a una altra aldea de Morella en millor estat. La Llecua o la Llacua s'estén sobre un breu altiplà antigament ocupat per una llacuna estepària que s'assecava durant l'estiu. Les primeres cases es van fundar al segle XVI. A les portes de l'aldea en reben Rosari i Alcàdio. Molt bé. Ara sí venim, a la iglesia. Ella és neta de l'últim alcalde pedani de la Llecua. La parella resideix ara a la capital dels ports, però encara mantenen una casa oberta ací. L'església s'obre als fidels almenys un dia a l'any, en el dia del patró. I com se diu aquesta església? És la Puríssima. És la Puríssima. I està Sant Pere, Santiago Santiago i Sant Jaume.
I així sempre han estat estos anys, i el dia que se fa la festa se dona per això d'estos per promeses i coses, així també se fa un rotllo i se venís i després se subhasta el dia de la festa, tot en això. Una reunió de veïns, de coneguts. I així s'enterraven la gent, tots els de la Dena, però els que tocaven de la part d'ací, diguem que a la part de Catí. Tots els que pertanyen d'ací cap a Morella, aquests ja perteneixien a Morella, només en que fora a l'altre costat de la iglesia. El poblet es va fundar per cultivar la terra aparentment fèrtil i dedicar-la sobretot als cereals, dins una economia basada en l'aprofitament del ramat i els escassos fruits de la muntanya. La resistent fusta del ginebre enmarca encara avui l'entrada de les cases. L'any 1924 la Llecua va arribar a tindre 66 habitants. Antes vivia molta gent, hi havia 16 cases, hi havia capellà, i estava el cementeri i l'església, i feien la vida com un poblet llevant. Si teníem les escoles que venien de tots els barris d'alrededor, hi havia que venien de 2 hores de camí, i de més, del terme de Morella, del terme d'Ares, de Catí. Jo ja guardava els gorrinos quan tenia 4 anys, que no m'agradava gens i plorava tot el dia, i alguns veïns igual. Però ja les feinetes no les feien. És que pareix que entonces, ara diuen de maltratos, allò no eren maltratos, però era com una necessitat. I jo sempre dic que la gent de col·laborar, els joves en els vells, ens ensenyen molt a tots. Calia alçar-se molt matí, calia donar de menjar als animals, la vida era molt dura, se vivia en una soledat tremenda, i hi ha una sèrie de factors, per exemple, que ara a nosaltres es pareixen molt normals, però en aquella època no ho eren. El cas, per exemple, dels metges, no? Els metges que assistien als masos de Morella, ells sabien que hi havia un malalt perquè veien de lluny que hi havia un llençol blanc en el balcó. Això els indicava que n'hi havia un malalt. Les jornades eren llargues i els dies molt durs, però a pesar de tot també hi havia moments per a estar de festa, inclús per anar al cine quan l'invent va arribar a la comarca. Di que te casaràs conmigo. Di que sí. Di que sí. Sí. Me'n recordo, perquè tinc un llibre a apuntades, que he passat Lo que el viento se llevó, que és la pel·lícula més llarga que he passat, que té 6.218 metres, crec. La primera que vaig passar va ser l'any 58, que se va ser El pirata Barbarroja. Entonces, cap així, vaig arribar en un solo proyecto canviar el roig en marxa i fer tota la pel·lícula seguida.